Som a l'ermita de la Damunt, a Folgueroles, poble a baix, Osona. A Folgueroles hi va néixer el 1845 mossèn Cinto Verdaguer, conegut per tothom, al carrer Major i a la Casa Museu del Poeta, on va néixer. Diem poeta perquè se'l coneix com a poeta, però Verdaguer va conrear també altres estils literaris. Un d'ells, tot i que li va venir una mica tard, va ser la rondallística. La seva mare, però, des de sempre es veu que li havia explicat multitud d'històries i que el nen Verdaguer sempre havia, fins i tot amb els pastors de la contrada, intercanviat hores guardant els ramats perquè ells li expliquessin rondalles, anècdotes i llegendes del territori. Avui nosaltres farem això. Us explicarem una de les rondalles que va escriure en Verdaguer i no us en direm el títol fins al final, perquè si no, desvetllaríem massa coses del que passa a l'interior. Us convidem, doncs, a entrar dins aquest capítol de Patrimoni de Llegenda de la mà d'un gran poeta i una persona que s'estimava les rondalles de totes. Ens n'anem directament cap a les pedres màgiques de Sabassona. Imagineu-vos la canalla que vivien per aquests vorals venint a jugar aquí, aquest bosc tan singular i tan preciós. Aquí al costat una bassa, el sotabosc perfectament net, pins, alzines, roures, més amunt l'ermita de Sant Feliuet. I allà, el que ens interessa. I allà, i a l'altra banda, les pedres màgiques de Sabassona. En aquesta banda, al meu frontal, el Dau. Una mica més amunt, la roca, la pedra dels sacrificis, on diuen que les bruixes venien a fer els seus aquelarres i també feien sacrificis humans. Més avall, dues pedres més impressionants. Una, la pedra del nen, on hi ha una talla, un gravat d'un home o d'un nen o d'una dona amb el cap ben gros, que devia ser una persona molt caparruda, si més no, home o dona. I més avall, la pedra de les bruixes. Està plena també de gravats, moltes creus. I diuen les males veus si aquestes creus no devien ser una mena de malefici cap al senyor del castell de Sabassona perquè tenia massa relació i massa bona amb la Inquisició. I és que aquestes roques, aquestes pedres, tenen molta, però que molta història. Aquestes pedres tenen un passat que ens hem de remuntar a la prehistòria, de fet. Aquí s'hi han fet excavacions arqueològiques diverses i s'hi han trobat restes des del Neolític. Aquí, on ens trobem ara, la pedra del sacrifici, s'hi van trobar restes d'enterraments del Neolític mitjà. I després, posteriorment, també va haver una ocupació d'època ibèrica. Per tant, els íbers, preromans, també es van establir aquí a la pedra dels sacrificis, a sobre d'aquests enterraments. S'hi han trobat també restes de cases ibèriques i també s'han trobat en aquest entorn sitges, és a dir, restes d'emmagatzematge. Per tant, aquest poblament dispers d'època ibèrica que hi ha aquí en aquesta zona també està present aquí a la zona de Sabassona. I, evidentment, posteriorment, també hi ha una ocupació medieval que ho exemplifica l'ermita que tenim en el cim del turó de Sant Feliuet, que ja és del segle X, preromànica. Les primeres intervencions que es van fer aquí en aquest espai daten dels anys 60. Després dels anys 80 també hi va haver tota una sèrie d'excavacions i principis dels 90, on es van trobar totes aquestes restes també d'època prehistòrica i d'època ibèrica. I ja va ser el 2012 en què es van fer unes intervencions a la zona de les pedres gravades per netejar i restaurar aquests grafits i que es puguin conservar i avui en dia els puguem gaudir, puguem intentar llegir les històries que ens expliquen. Al vell inici de la rondalla, en Verdaguer ja es situa la canalla aquí, jugant. Per ells, aquestes pedres es poden convertir en qualsevol cosa. Aquesta d'aquí no és pas la pedra dels sacrificis. Es converteix en una fortalesa inexpugnable. Qualsevol de les pedres de baix passa a ser una illa deserta, o potser un castell o un vaixell que els portarà a recórrer grans aventures. Un matí, mentrestant els nens jugaven, posem que en aquesta mateixa pedra, un dels nanos va trobar a dalt de tot i gratant els líquens i la molsa una inscripció. Ho van netejar tot i a correcuita van poder veure, gratant i deixant-ho ben net, que hi havia unes lletres molt estranyes de les quals no en podien treure l'aigua clara. Ells no en sabien prou de llegir, però van rumiar. Esclar, al poble sí que hi havia algú que sabia molt de lletra. El mossèn,
L'haurien d'anar a buscar. Mossèn, hem trobat unes lletres molt rares allà amb una pedra. Nosaltres no les sabem llegir, però que pot venir vostè a ajudar-nos, sisplau. I el mossèn hi va anar. I quan va arribar allà i va mirar aquelles inscripcions ben netes i ben clares, es va mirar la canalla. No posa res aquí, nens. Això no es pot llegir, no té cap mena de sentit. Vinga, va, en torneu-vos-en cap a casa. I els nens, esclar, li van fer cas. Però, ai, el mossèn, se les sabia totes. I sí que tenien sentit aquelles lletres, sí. Posaven ben clar i ben català. Ditxós serà aquell qui em girarà. Ei, penseu-hi, Com el mossèn hi va pensar. Què carai hi podia haver allà sota? Allò era un bon reclam, era molt llaminer. Hi podien haver tresors de tota mena, hi podien haver, per exemple, les relíquies del nin de Sant Pere de Casserres, hi podien haver les mateixes relíquies de Jesucrist. I el mossèn va voler provar sort i a la nit se'n va venir tot sol cap aquí a la pedra a veure si ell la podia tombar. Ho provem. Queda clar que la pedra no es va moure res, ni mig pam. I és clar, el mossèn va quedar molt desencisat, però va començar a cavilar i va pensar que potser havia de demanar ajuda, cosa prou sensata al capdavall. I qui el podria ajudar? Doncs a qui primer va recórrer va ser a l'ajuda espiritual. Ja us hem dit que aquí dalt hi ha l'ermita de Sant Feliuet. Així doncs ell va pujar per demanar-li consell. I ara nosaltres també hi anirem. Ermita de Sant Feliuet de Sabassona, segles X i XI. Està en un turó no massa alt, però fixeu-vos-hi tot al voltant. Vistes privilegiades. Cap a aquella banda, Puigsecalm. Després, Montcau. Tenim també els cingles de Tavertet, tenim el pantà, al darrere just frontal. Cap a l'ermita, la plana de Vic. Però el que ens interessa a nosaltres, just aquí sota, a tocar del nas, el castell de Sabassona. I per què? Us el volem vincular directament amb el monestir de Sant Pere de Casserres. I ara farem un petit parèntesi amb tot allò que us hem explicat fins ara. Diuen que els Cardona, que vivien o de tant en tant venien per aquí i que eren els amos de tot el territori, van tenir un fill, uns dels Cardona, dels molts que hi van haver. Aquest fill, just néixer, va parlar i els va dir que, mira tu, es moriria aviat, però que quan es morís havien d'agafar el seu cosset, l'havien de posar dins una arca i posar aquella arca sobre el llom d'un cavall. Esperonar el cavall i allà on esperés l'animal, erigir-hi un monestir dedicat a Sant Pere. Així és com es va fer el monestir de Sant Pere de Casserres. Hi ha moltes històries al voltant de tot això, però segur que la història de veritat no té res a veure amb tot això que nosaltres us hem explicat. La primera documentació que tenim d'aquí de la zona de Casserres és d'un castell del 898, assentat a sobre d'unes tombes antropomorfes que encara avui es poden visitar. Aquest castell sabem que era propietat dels senyors de Cardona, vescomtes d'Osona, i que a partir del segle XI, a l'entorn del 1006, funden aquest monestir. Aquest monestir està molt lligat, sobretot a les dones de la casa dels Cardona, Ermetruit i Angústia, que eren sogra i jove, i segurament van fundar aquest monestir per temes de fertilitat. Sabem que dos dels comtes de la casa dels Cardona, Ermemir II i Vermont, van morir sense descendència. Llavors seria lògic associar aquest monestir en una ofrena per tenir més fertilitat, per la pervivència d'aquest llinatge i també per gestionar tots els territoris que la casa dels Cardona tenien aquí a l'entorn de Casserres. Sí que és cert que durant molt de temps es van conservar aquí en el monestir les restes del Sant Nin, com unes relíquies que es veneraven a l'interior d'una arqueta i que moltes vegades es treien en processó, però quan el monestir cau en decadència, aquestes restes les van robar i van quedar dipositades sota secret de confessió en un convent a Barcelona. Les monges d'aquest convent són les que després van retornar aquestes restes als que llavors eren els propietaris d'aquí de la zona de Casserres, que de fet encara avui en dia ho conserven. No us penséssiu pas que el nostre mossèn era un descregut, però va veure que això de la fe tenia certes limitacions, i més en aquest cas, amb la qual cosa es va tornar pràctic de cop i volta i va decidir compartir aquell secret amb els seus iguals. I qui eren els seus iguals?
se'n va anar a buscar el notari del poble i li va explicar, i a la nit tots dos van venir a empènyer la pedra. Però no se'n van sortir. L'endemà encara van anar a buscar l'empresari. 6 braços farien més que no pas 4, van pensar. Però, esclar, aquells homes estaven acostumats a remenar cireres, però això de moure el muscle i suar no era la seva especialitat. Al final, van ser intel·ligents, però van decidir fer la cosa pública. Ho van anunciar a tort i a dret i van congregar a tothom del municipi aquí, a les pedres màgiques de Sabassona, per poder moure aquesta pedra que tenim darrere. I els joves ja feien plans pels viatges de futur i les parelles casades que portarien els fills a estudiar a l'estranger i els més grans ja pensaven en una jubilació d'or. Tothom ja veia fent-se ric, ja es veia fent-se ric d'avui per demà en un no res, però els padrins, que de força no en tenien, però de saviesa molta, s'ho miraven tranquil·lament, asseguts al pedrís i amb una mirada molt i molt sorneguera. Ja tenim els homes i les dones joves, tots ben arremangats i preparats per posar-se a treballar. Alguns altres cuinant, la canalla jugant, però ells, amb els braços a la roca, troncs falcant-la, cridant-se, cordes per l'altra banda, preparats? 1, 2 i 3. I sí, se'n van sortir prou bé. Van falcar per aquí, van estirar per allà, van empènyer encara una mica més. La roca va fer un tomb de 180 graus i tothom es va abocar directament dins aquell forat. I què hi van trobar? Res de res. Ni un ral, ni una pesseta, encara menys un euro, ni una planta esclafada, res de res. Allò era ben buit, sec, eixorc. I mentrestant, els grans estaven intentant pair aquell desencís, la canalla ja havien pujat altra volta al capdamunt per jugar. I de cop i volta un els va dir: Ei, mireu aquí a l'altra banda, també hi ha unes lletres. I els grans van mirar, es van apartar una mica. Van posar els ulls a la capçalera de la roca i allà sí, hi van veure, ben gros, clar i català, una inscripció que hi deia: moltes gràcies per haver-me tombat, feia massa temps que jeia d'aquest costat. Us en recordeu que al principi del capítol, quan us parlàvem de Verdaguer, no us hem volgut dir el títol d'aquesta rondalla? Ja heu tingut present, mentrestant us l'explicàvem, de qui podia haver estat qui va escriure a banda i banda de les pedres tot allò del ditxós, serà, bla, bla, bla? Potser era algú amb moltes ganes de befa, de prendre el pèl a la gent i a tots aquells que es creuen que poden ser rics d'avui per demà sense fer massa feina. En Verdaguer va pensar que aquest personatge potser era un gegant i va titular la rondalla La burla del gegant. I és que la rondallística ens ho explica d'abans i d'ara, que gent amb ganes d'aixecar la camisa sempre n'hi haurà, de petits o de grans. Nosaltres us convidem a endinsar-vos en el món de Verdaguer, a conèixer molt més.